Avui parlarem de l'estructura i organització dels cossos de policia local. A més, parlarem de la figura del cap de la policia local perquè aquí tindrem un element distintiu, essencial i clau per als vostres exàmens. En primer lloc, fem referència que la policia local és un cos jeràrquic, és a dir, un cos integrat per diferents categories jeràrquiques en el que aquells membres d'una categoria o una escala inferior hauran d'obeir les ordres dels membres de les categories o escales superiors. A sota trobem l'escala bàsica. Per sobre trobarem l'escala intermitja, l'escala executiva i, per últim, els comandaments els trobem a l'escala superior. Dins l'escala bàsica què trobem? Dins l'escala bàsica trobem agents i trobem caporals. Els agents seran aquells que duran a terme les tasques executives del cos. I els caporals seran aquells que exerciran el comandament sobre un grup determinant d'agents. Per sobre trobem l'escala intermitja, amb el sergent, que el sergent exercirà el comandament sobre diferents caporals i alhora sobre tots els agents que trobem per sota, i per sobre del sergent, però dins la mateixa escala intermitja, trobarem el sotsinspector, que serà el que exercirà la direcció, coordinació, supervisió i comandament de tot un conjunt o bé d'àrees, o bé d'unitats, o bé de grups de sergents. Ficarem un exemple fins aquí perquè ho puguem entendre. A una mateixa comissaria trobem diferents escamots. Els escamots són els grups de treballs. Aquests grups de treball estan integrats per agents, que són els que estan al carrer duent a terme les tasques policials del dia a dia, els caporals, que estan amb aquests agents al carrer, però potser, per exemple, de cada 10 agents tenim un caporal, o de cada 5 agents tenim un caporal. Aquests números els determinarà la pròpia corporació local. En cas de que dos agents estiguin sols duent a terme una determinada actuació i aquesta actuació s'hagin de prendre decisions amb certa entitat, el caporal s'aproparà a l'actuació i donarà un cop de mà a aquests agents prenent les decisions oportunes. Per sobre d'aquests caporals, imaginem-nos que tenim un torn de 30 persones amb un caporal cada 10 i tenim 3 caporals. Per sobre d'aquests caporals trobem el sergent, que exerceix el comandament, direcció i supervisió alhora d'aquests 3 caporals i de tots els agents que tenen per sota. Aquest sergent pot ser que estigui al carrer, pot ser que faci tasques de patrullatge, que faci tasques de prevenció, pot ser que vagi a actuacions o pot ser que estigui a comissaria duent a terme tot un seguit de tasques de caràcter una mica més administratiu i que només surti de comissaria quan una determinada situació tingui certa entitat fins al punt de que els caporals necessitin del sergent per prendre una determinada decisió. Hem dit que tenim 5 escamots i, en conseqüència, a aquella comissaria, a Seguretat Ciutadana tindrem 5 sergents, un per escamot. Doncs, el cap d'aquests 5 sergents, el que estarà per sobre, que rebrà el nom segurament de cap o sotscaps de seguretat ciutadana, depenent la comissaria i el personal de la policia, podria ser un subinspector. Aquí ja canviem d'escala. Canviem a l'escala executiva. A l'escala executiva trobem només a l'inspector. I per sobre de l'inspector, a les policies locals, trobem els intendents, els superintendents i els intendents majors, que ja seran els màxims comandaments de la policia. I ara parlarem d'això, del comandament de la policia local. Per què parlarem d'això? Perquè hem de distingir entre el comandament superior de la policia local i el comandament operatiu de la policia local. Mentre que al comandament superior trobarem la figura de l'alcalde, al comandament operatiu trobarem la figura d'aquell membre del cos que tingui major rang jeràrquic. Com a mínim haurà de ser, això sí, un inspector. Aquest inspector serà el que durà a terme el comandament operatiu, el comandament efectiu d'aquesta policia local, donant compte de totes aquestes decisions que prengui, així com també de les necessitats de la policia, a l'autoritat, és a dir, al comandament superior, l'alcalde.